Ei, què passa, troneres? Avui us porto aquest vídeo interessant sobre el CANSAT, que consisteix en que els estudiants d'arreu d'Europa, en aquest cas a Catalunya, ha estat a l'aeroport de Lleida-Alguaire, han simulat el llançament d'un satèl·lit de la mida d'una llauna de refresc i han estat convidats els radioaficionats de la part del Consell Territorial de la URE de Catalunya i també han assistit membres d'EURCAT muntant una estació portable de satèl·lit QO100 i del Radioclub de la Salle, ¿vale? I que més endavant traurem més informació, ja que el Radioclub La Salle també donarà informació per fer el seguiment de les antenes, ja que han tingut algun problema, i dir també que ha sigut mala sort del temps, feia molt d'aire i es va tenir que anul·lar molts llançaments. I també la qualitat dels àudios també no són gaire bons a causa del mal temps. Espero que us agradi i li dongueu un bon like. 73 cordials. Si voleu aprofundir amb el tema, a la descripció us passo els enllaços interessants relacionats.